Nosaltres som el vot republicà de tota la vida, el vot independentista de tota la vida, i sabeu que si ens voteu a nosaltres tindreu garantit que la república la tindrem en dos dies. Nosaltres està el nostre discurs inherent del propi ADN, està realment el que és la independència i el republicanisme. I això vol dir que d'una banda el que anem a fer a Espanya és reclamar el nostre espai i que reconeguin la nostra sobirania com a poble català, crec que és el prioritari en aquests moments, i segon, reclamar també tots aquells temes pendents que estan pendents de fa molts anys i que abans de marxar realment se retornin. Si no retornen o si no retornen molt d'aquests temes, comptaran com a actius a l'hora de negociar la nova República Catalana amb l'estat espanyol. I d'altra banda, tinguem present que com a republicans i d'esquerres tindrem una fraternitat realment amb el que serien les esquerres espanyoles i que tot el que faci falta o tot el que estigui necessari treballar amb el món de la justícia social i tot el que tingui a veure amb la regeneració democràtica ens tindrà al nostre costat, sempre i quan ells també tinguin el mateix respecte amb el que nosaltres estem defensant aquí a Catalunya. Per tant, en tot cas, si veieu que és la vostra opció, us demaneu el vostre vot.